És que és un rival fort, com tots els que hi ha en aquesta final, però bé, també durant la competició regular de grup també hem tingut rivals poderosos i, bueno, a base del nostre treball hem aconseguit doblegar-los, no? Bueno, una mica no ens preocupa massa, és a dir, nosaltres anem a fer el nostre, intentar estar al màxim de bé. El nostre repte és poder estar a la final a 4 del cap de setmana, no? Doncs de poder gaudir de tot el que hi haurà, d'una festa del bàsquet femení, català, i per nosaltres aquest és el repte més important.